Sempre tenim un mite a l'hora de veure les treballadores socials com a meres tramitadores d'ajudes. El que nosaltres fem en la intervenció no solament detectem les necessitats explícites i implícites, sinó que també treballem les expectatives a l'hora de quan una dona comença una relació. El que fem és treballar els indicadors, el que fem és treballar la prevenció, perquè òbviament moltes de les dones que nosaltres també tractem, com no tenen una altra manera de relacionar-se, pues, tenen una primera relació de violència de gènere i després la poden repetir. Aleshores, treballem la prevenció, la identificació, el que puguen tindre una xarxa sòlida, perquè el que fa en moltes ocasions també l'agressor és completament aïllar-les, el que puguen saber de recursos on puguen anar, on puguen compartir també tot aquest dolor i per tant puguen estar, no se puguen sentir elles soles, no? Primer falla en no tindre consciència de que és una problemàtica social per la culpabilització que fem moltes vegades a les dones. No s'entra a una relació de violència de gènere de forma consentida, ni a tota una estructura, ni a un cicle, ni a unes expectatives a l'hora de començar una relació, ni a una altra persona, que també s'oblidem en els temes de violència, que és l'agressor. Com podem dedicar tots els esforços a treballar en elles i dir-los que s'equivoquen una vegada i una altra quan no treballem en l'agressor. Ahí estem fallant també com a societat. L'altra part s'ha de treballar, però no solament s'ha de treballar quan ja han fet el delicte, sinó s'ha de treballar en la prevenció des de l'adolescència. Aleshores, jo crec que és la por i el desconeixement. Sobretot en la violència de gènere, doneu-vos compte que apareixen molts mites. Encara se té el mite de que sempre, jo quan vaig a formar, sempre se diu que és que jo tengo un primo que lo denunciaron i era falsa. Vull dir-te, estos mites, per molt que es desmontes, encara segueixen estar. Per què? Perquè se veu que és un atac cap a un cos privilegiat, que ha sigut l'home, no? I que és l'home. I per tant això sempre anem a tindre-ho ahí. Ja t'he dit, és por, i al final és desconeixement, no? L'altre dia escoltava que la violència era l'única resposta dels incompetents, no? I jo crec que en aquesta ocasió, pues sí, la violència l'exerceix les persones que no saben treballar d'una altra forma, no? No tenen una altra resposta cap a formes democràtiques com estem veient que tenim tots i totes, o dialògiques que tenim avui en dia. Aleshores, és perillós el retrocés que tenim i no solament se veu en l'auge en els partits polítics, sinó també se veu en les agressions sexuals que han hagut últimament, que ja sabem que així en València han hagut 3. Vull recordar que no solament és una agressió sexual, sinó que són 5 o 4 violacions, no? Aleshores, donar compte també aquesta idea que tenim de agressió múltiple quan són violacions completament individuals que se fan de forma grupal per mantenir aquest poder, no? El poder també és algo que qui el té no el vol deixar, no? I aleshores les dones sempre estem molt lluny d'aconseguir aquest poder. Falta molta educació, i falta educació democràtica i falta educació de transformació. Doneu-vos compte que els valors avui en dia, els valors que tenim, són uns valors completament arcaics, que donen la idea d'una imatge d'una societat que no correspon al segle XXI. Per tant, sí, però no solament falta educació en les institucions educatives, sinó també falta educació en els mitjans de comunicació, com a agent socialitzadora que és, en les famílies. És a dir, la tasca que tenim nosaltres en casa a l'hora d'educar, sobretot a xics, és molt gran i encara no estem aconseguint-ho. Primerament perquè no veiem que com aquesta realitat o aquesta igualtat ja s'ha aconseguit a nivell de drets, ja no tenim res que fer i no és així. La igualtat real no és la igualtat formal. Nosaltres podem tindre moltes lleis, però encara no ha aterrissat aquesta igualtat real, que és el que pretenim, i aquesta transformació, perquè al final, al fill a la cap, el que vol també el treball social és crear una societat no solament més igualitària, sinó també en una consciència d'evolució constant, perquè hi van haver problemàtiques ara i sempre.
no són dies de celebració, sinó són dies de reivindicació. Val? En moltes ocasions els dies que celebrem és perquè han hagut assassinats, feminicidis o ha passat una cosa molt important per a que se pugui recordar, no? I recorde que el 25N ve provocat perquè cremaren a unes dones i per tant aquest dia celebrem el dia contra la... celebrem no, reivindiquem el dia contra la violència de gènere. És important perquè no solament n'hi ha un tipus de dona, sinó n'hi ha milers. I portem suportant una educació masclista i unes estructures d'invisibilitat cara a la dona que és necessari traure, no? Aleshores, no solament és important perquè damunt el que ens permet a les dones feministes és mostrar que n'hi ha una altra manera de ser dona i que mitjançant la nostra organització, com farà uns anys en la vaga feminista, sinó que el que nosaltres fem és que si les dones parem, el món se para, sinó que en aquest dia també el que fem és donar un toc d'atenció en moltes ocasions al que un altre tipus de societat és possible. Val? A mi que València se tanque quan fem les manifestacions per al 8M o per al 25N és un motiu d'orgull, perquè la gent està cansada de patir totes aquestes violències i per tant el poder eixir d'una manera tranquil·la i poder dir que aquest dia el carrer és meu, perquè sobretot jo el que reivindico és que el carrer és meu, a part de que ens falten moltíssimes més dones per la violència masclista, és això, el poder dir i el poder deixar evident que n'hi ha una desigualtat encara avui en dia i que per moltes lleis que es facin, les dones seguim seguint un escalafó més baix dins de la societat. I nosaltres ja no volem ser, no volem ocupar aquest espai.